Caseta i la fada xocolatera. Hi havia una vegada dos germans, en Hansel i na Gretel, i eren molt golafres. El pare i la mare sempre deien que no havien de menjar tanta llepolia. En el poble on vivien, els nins deien que hi havia una fada xocolatera, que vivia en el bosc en una casa feta de caramel, xocolata i bombons. Un dia, en Hansel i na Gretel van decidir anar a descobrir-ho. Van preparar una bossa de caramel, xocolata, pastissos i van entrar al bosc. Per trobar comida tornada, anaven tirant alguns caramels a terra. Després d'una estona, van trobar la casa de la fada tota feta de xocolata i caramels i els nins van decidir entrar. Una vegada dins la casa van començar a menjar xiclets, caramels, xocolata, pompons i tot el que trobaven. Després d'una estona, na Gretel ja no volia menjar més, però en Hansel no podia aturar a menjar. Mentre na Gretel intentava convèncer el seu germà, veia que aquest s'anava convertint en caramel. Na Gretel va sentir-se nou i va obrir la porta del costat i va veure més nins convertits en caramels que jugaven ben contents. Després d'una estona va arribar la fada xocolatera i va renyar els nins, dient que havia convertit els nins en caramels perquè havien d'aprendre que no es podien menjar més del compte. Al principi, els nins no li feien cas i seguien jugant. Al cap d'una estona, els nins li van demanar com ho podien fer per tornar a ser com abans. Ella els va dir que perquè tornessin a ser nins, havien de menjar una sopa de verdures sense deixar-ne cap gota. Els nins van acceptar i van començar a preparar i menjar la sopa. A poc, els nins van tornar a ser com abans.